el que és una mica el punt màxim d'aquesta jornada, que és el dir quins han estat els guanyadors dels Premis de la Trajectòria de Recerca a les institucions de l'ICS i la seva, entregar-los el premi i que ells facin la seva presentació de lo que han fet. No? Dos paraules per dir-vos per què va sorgir aquesta idea de fer aquest premi. Aquest premi es va instituir fa uns anys quan parlant amb el doctor Jaurrieta i llavors el que era el director de la Vall d'Hebron, perquè pensem que l'ICS ha donat una cosa que no és el més habitual i és que en gran mesura la recerca ha partit dels professionals. I llavors volíem premiar, crear un premi per aquests professionals que en un ambient, que jo no diria hostil, però no necessàriament el més fàcil possible, han dut a terme, han posat en marxa projectes i han fet possible la recerca que avui tenim, que avui ja està bastant estructurada, no és que sigui fàcil, però és menys difícil, però hi ha tota una sèrie de professionals que han tirat del carro en moments que era difícil. Llavors es diu de la trajectòria, no? Per això, i la idea de que sigui gent que ja porta un temps a la nostra institució. I, bueno, i és això, i llavors aquest any hi ha unes bases que està aquest tema i aquest any cada centre, cada institut proposa un candidat d'una forma col·legiada i el Consell Científic de l'ICS tenen en compte òbviament les coses bibliomètriques, clàssiques, etc. i també el conjunt de la personalitat pues, dona els premis. I bueno, aquest any tenim dos premis, el primer és a la trajectòria a la investigadora en l'àmbit de la primària, que ens presentarà una mica el doctor Gemma Benavent, perquè té tradició també en aquesta àrea, no? Sí, no només per això, perquè aquest any l'ha elegit com a màxim mereixedor el Premi a la Trajectòria Investigadora en Assistència Primària, és una persona que tots coneixeu molt, que és el doctor Ernest Vinyoles Bargalló. El doctor Ernest Vinyoles Bargalló es va llicenciar en Medicina a la Universitat de Barcelona l'any 86, va obtenir l'especialitat de Medicina Familiar i Comunitària l'any 90 i l'any 2000 va obtenir el doctorat amb la tesi titulada Monitoratge ambulatori de pressió arterial, 10 anys d'experiència en un centre d'atenció primària 1989-1999 a la Universitat de Barcelona. Des de fa més de 20 anys comptabilitza la tasca assistencial al centre d'atenció primària a la Mina, a Sant Adrià del Besòs, amb la tasca investigadora en el camp de la hipertensió, especialment en la mesura clínica de la pressió arterial i en concret en el monitoratge ambulatori de pressió arterial, l'electrocardiografia en el pacient hipertens i el risc cardiovascular. Aquest és una mica el perfil de l'Ernest, que a més el coneixeu tots. Jo, a més, deixeu-me destacar que l'Ernest, de fet, quan jo el vaig conèixer era una magnífica persona i ho continua sent. I ho vull dir perquè amb l'Ernest jo vaig fer el meu primer domicili. Vull dir, és a dir, la primera vegada que jo vaig sentir a parlar del que era un domicili va ser amb l'Ernest a la mina. Jo era R petit en aquells moments i quan de R petit rotàvem una setmana per la mina i l'Ernest ja era allà. L'Ernest era ja en aquells moments, ha continuat ser-hi durant tots aquests anys i no només això, sinó que a part de la seva trajectòria professional, humana i com a metge, doncs ha aconseguit fer una trajectòria de recerca doncs evidentment gens menys creable. Per tant, jo penso que és un premi absolutament merescut i demanem un aplaudiment pel doctor Ernest Vinyoles. El premi d'enguany a la trajectòria investigadora a l'Institut Català de Salut dintre del sistema hospitalari és per al doctor Josep Manuel Fernández Real Lemos, que és llicenciat per la Universitat de Barcelona, que va fer l'especialitat a Bellvitge i que des de l'any 91 exerceix l'especialitat d'endocrinologia i metabolisme a Girona. El tema que ell és un tema que jo he seguit una mica la literatura perquè és des del tema de l'obesitat, la inflamació i aquest dematí no he explicat una mica, hem tingut el privilegi de tindre una ponència d'ell en el tema del banc de teixit adipós, del fat banc, i he de dir que realment ha tingut una trajectòria molt remarcable perquè en un entorn que a lo millor podria pensar-se que és més difícil ser recerca, ha demostrat de fer recerca de
primeríssima qualitat. Tant és així que en aquest moment, que és un home relativament jove, doncs té un dels índexs bibliomètrics més alts de totes les institucions que tenim aquí a l'ICS, tant en qualitat com en quantitat. Per tant, jo penso que ha demostrat una trajectòria ja més que suficient i estem molt orgullosos de poder-te otorgar-te aquest premi i, en el teu cas, i en el cas d'en Vinyoles, que continuïn així donant exemple i sent exemple pels nostres investigadors. Moltes felicitats. Això és pel despatx i això per la butxaca. Moltes felicitats. Bueno, ara passarem a tindre dues presentacions per cada un dels guardonats. Primer el doctor Ernest Vinyoles i després el doctor José Manuel Fernández Real.